Necessitava com aquest oxigen que et dona aquesta formació. És la passió, l'educació, i m'agrada sempre estar aprenent. I esperava una miqueta doncs, aquestes trobades amb altres mestres, profes i mestres d'infantil, etc. Trobo envejable que en un divendres, un dissabte i un diumenge, després d'un acabament de curs amb tota la feinada que hi ha hagut, encara hi hagi un grup de mestres que siguin capaços de renunciar a la seva festa per venir a formar-se. Això és admirable i el conseller d'ensenyament hauria de prendre nota d'això. No et demano que vinguis, només...